540 alumnes del Col·legi Beat Ramon Llull d'Inca intenten combatre avui de matí el fred, però sobretot l'esclerosi lateral atròfica, una malaltia rara que afecta les illes al voltant de 80 persones. I ho fan amb una marató solidària que han organitzat els mestres claustre de professors i amb la qual recapten doblers pels afectats per aquesta patologia. Els escolars han de fer tantes voltes a l'escola com el sigui possible i amb cada volta feta recapten al voltant d'entre 50 cèntims i un euro que els han aportat els seus patrocinadors, majoritàriament pares, padrins i altres familiars. És el cinquè any que aquesta escola fa una iniciativa solidària d'aquestes característiques. L'any passat els infants corregueren a favor d'Intermón Oxfam i aconseguiren recaptar al voltant de 3.000 euros. Bueno, van decidir que seria per la malaltia ELA, ja que és una malaltia poc coneguda i amb pocs recursos pel tema de que hi ha pocs malalts, i pensàvem que era una bona ocasió per donar difusió de la malaltia i perquè són una mica més solidaris en aquestes dates que se sol ajudar una mica més. Corren per l'ELA. Ajudar en els nens o en les persones que tenen ELA i recaudar només per ells. Per volta me donaran un euro. I m'he preparat bebint molta d'aigua. Tinta voltes. 30 voltes.